Viladecans, província de Barcelona, comarca Baix Llobregat, població 67.197 habitants. Destacat: ciutat moderna i dinàmica, Viladecans pot presumir d'una àmplia oferta cultural i turística a prop d'un entorn natural de gran valor paisatgístic. Entre el verd del Parc Agrari del Baix Llobregat, la Reserva Natural del Remolà Filipines i el blau de les seves extenses platges de sorra fina, aquesta vila de tarannà obert i acollidor ofereix al visitant múltiples activitats de mar i muntanya i un patrimoni cultural i arquitectònic que retrata el seu passat, on va conviure la pagesia amb la burgesia rural benestant. Imprescindibles: visitar el Delta del Llobregat, assistir als festivals del juliol, recórrer els carrers i descobrir els nombrosos edificis de pedra roja, passejar pels parcs. Festa Major, principis de setembre.